Convergència i Unió i Esquerra Republicana de Catalunya porten un any i mig impedint que en aquest debat hi hagi un debat en aquesta cambra sobre la recuperació econòmica. Esquerra Republicana i Convergència i Unió tenen segrestada la política catalana, no volent que es parli de cap altre tema que no sigui el monotema o el bucle del debat separatista. Qualsevol intent de qualsevol partit polític de parlar de qualsevol tema que no sigui el debat separatista és tombat per Esquerra Republicana de Catalunya i per Convergència i Unió sense cap tipus de contemplació. Al Partit Popular Català no ens resignem a l'intent de segrest per part de Convergència i Unió i d'Esquerra Republicana de Catalunya de la política catalana. Per això avui presentem aquesta llei d'emprenedors. Una llei d'emprenedors del treball autònom i de l'autoocupació que pretén eliminar completament la burocràcia per crear un negoci a Catalunya.